Espera, espera, no marxis i queda't a veure aquest petit vídeo que explica el nostre projecte de manera molt breu. T'assegurem que ho trobaràs molt interessant. Comencem. Molta gent no recicla per mandra d'haver de portar 4 o 5 bosses fins als contenidors i per això ho barregen tot en una sola bossa. Aquests productes s'hauran de separar a la planta de triatge i mantenir una planta de triatge com aquesta activa costa molts diners. El que hem pensat seria col·locar 5 tubs a cada casa que portarien les deixalles al contenidor. Aquesta incorporació només seria pels pisos nous. Tot i que gastarien diners fent aquests tubs, a la gent ja no li faria mandra reciclar. Les plantes de triatge no haurien de treballar tant i no els gastarien tants diners. S'acabaria recuperant la inversió. Created using Powtoon.